Després de Carnaval arriba la Quaresma i això significa que aquest diumenge a Tortellà no ha acabat les celebracions, ja que acull la tradicional fira que enguany arriba a la 30a edició. Va néixer amb l'objectiu d'apropar les activitats del municipi a la resta de la comarca i després de la seva recuperació ara fa 30 anys segueix renovant-se per oferir una experiència nova any rere any. Primer demostrar a la comarca i tothom qui volgués venir a veure el que es feia en el poble, l'activitat que encara hi ha artesanal, comercial, fins i tot industrial, i també doncs, convidar altres firaires doncs, per això, perquè la gent també ens conegui. Una 70a d'expositors visitaran Tortellà aquest diumenge per oferir productes de tot tipus, des d'aliments a artesania, amb activitats complementàries com l'esmorzar, la passejada de cotxes antics o les demostracions de ganxet i patchwork. Jo crec que arribar a 30 anys sembla molt fàcil perquè jo recordo que la varen tornar a recuperar i clar, al principi sempre hi ha un entusiasme molt més elevat que quan fa 30 anys. Però bueno, jo, com que la gent també anem canviant, hem d'intentar doncs, tenir idees noves, renovar de vegades l'objectiu. Renovar-se per explicar les novetats del municipi, aquest any amb la presentació d'una nova cervesa artesana a càrrec de Terra Aspra, però no sense oferir també el concert de sardanes per finalitzar la jornada o activitats per als més petits com inflables i tallers.